Ei, hola a tothom, sóc l'Arandur, benvinguts a State of Decay 2. O Decay, no ho sé exactament. Hi ha moltes coses que m'agraden al món. La primera és potser l'espai, tot el que tingui a veure amb espais tancats o molt oberts. Em refereixo a l'espai de dalt, evidentment, tema Star Wars, Aliens, Star Trek, tota la resta de sèries, Stargate també, tot el que sigui ciència ficció, etc. I la segona cosa que més m'agrada són els zombis. És un joc de zombis, m'agradarà segur. A més és també de gestió, pel que he vist. Vaig intentar jugar el primer State of Decay 1 quan va sortir, el meu ordinador no l'aguantava, era una mica tan merdot. I no em vaig acabar d'aclarir, tot i que anava a 2 frames per segon, per tant és normal que no m'aclarís. Però vaja, entenc que s'ha de fer una comunitat. Començant per dues persones, pel que he vist, però no sé exactament quina agafaré encara. Està carregant, Va, aquests dos són germans. Crec que portes aquest personatge, una noia. Per tant, intentaré canviar aquest aquí, són col·legues. Aquestes dues són xurris. Són parella. I aquests aquí són els del principi. No sé exactament quin ens agafar. Aquí hi ha coses de... el que poden fer cadascú, però entenc que els podria agafar per afinitat, potser, no sé. Bueno, aquest aquí no li molen gaire les... no ho sé, quin agafant, sincerament. Potser em passo els 15 primers minuts mirant el vídeo així, intentant triar qui agafar. Però aquests aquí són els que més em representen, però perquè més que res, perquè bueno, són frics, bàsicament. Crec. Bueno, aquest aquí és vaga, no em cau bé. Val, no ho sé, doncs. Agafo aquests dos que són col·legues i segur que ho faran bé. Tinc certa predilecció per històries de col·legues, així en plan... doncs ens van retirar i van viure la seva vida divertint-se i coses així. Bueno, no sé, intentaré agafar aquests dos, un tal Splat i un tal Andrew. Tenen cares rares, semblen més germans, cosins germans que altra cosa, però fotem-li, va. No sé què m'espera, però alguna cosa xula deu ser. Espero. I que us agradi també. Són zombis. Tothom volen zombis. Tothom li agrada els zombis. Crec que he anat massa enllà. Keep moving. Molt bé, foteu-vos, zombis. Doncs... Doncs vaig tirant, no? Va, d'acord, es pega així. És important saber-ho. Penseu que tinc problemes. Ah, mira, aquí m'ho diuen. Ah, fantàstic, hola. Va, aquest aquí ja s'encarrega ell. Ah, a la dreta va, surt el... collons, el bat de béisbol. Estava intentant llegir, al final no he pogut parlar ni tampoc he pogut llegir, per tant, desastre, coordinació mental. No són hores per coordinar mentalment. Però mira, aquí puc saquejar. Serà important, no vull fer servir les venes ara mateix, perquè no... és tonteria una mica. Aquí a més... mira, per aquí. El control és un pèl estrany, Collons.
Quin desastre he fet. El shift és per córrer més. Entenc que faig més soroll, també, deu ser. Els andamis del personatge són... O sigui, el control... Crec que és un pèl així encara, perquè deixo de petar i camina una mica més. Però vaja, entenc que... Quan li pilli el truc ja, això no serà pasqua de moli. Aquí, mira, aquí es pot... No importa fer soroll perquè... No hi ha ningú, crec. No he vist a ningú. Tampoc crec que es pot agafar més coses. Per tant, aniré tirant. Per aquí no puc passar, oi? No. Saltar es pot... Salta com una merda. Salta com si caminés. Oh, xarap. Amb bulk per mi sol. Val, al de la dreta hi ha les missions. Menjar, molt bé. Hi ha subterfugi o... No sé què és. Mira, aquí. Subterfugi. Bueno, és que no em vegin, bàsicament. És important, els zombis que no em vegin. Tot i que crec que els hauré de tonyinar igualment. O almenys a la major part. Allà està massa lluny. No et giris, no et giris. Doncs quan fa aquest soroll fastigós és quan el zombi ha palmat. Amb la C, mira, amb el control fa un abrazo de l'oso per si t'estimes molt algú. Dude, I'm getting a real bad vibe from this place. Yeah, okay, this is your idea. Besides, there are too many zombies behind us to turn around now. Dude, you seriously need a better weapon. Oh, this must be. Tot i que el ganivet no està malament, eh? Mira, espera, la I. Sí? No ho he fet, oi? Ho he tancat? Ara sí, amb la F ho equipo. Cony, deixa'm en pau, ara. Va, hi ha un tio aquí. Aquí davant no sé si puc agafar alguna cosa, però estic en mala posició, em veu el zombi totalment. Per tant, entenc que... Ui, mira. No es pot agafar això? Ah... Endavant un joc que poguessis saquejar-ho tot. Aquí només pots saquejar el que et dona coses, per tant ja saps que algun interès, alguna cosa en trauràs. M'ha sentit l'altre. Crec. Ah, mira, sí. Es pot esquivar també. Fota't. Apa. Aquest home tenia família i fills i demés. I bueno, ja no reconeixerà ningú. Més menjar, molt bé. Aquí què, res per agafar? Nope. Vaja, home. After all this time, these people still hope to find their loved ones. There's a thought. Waiting to make sure your friends aren't dead? I didn't leave you, man. We've been over this. You only came back because you forgot your stash of food. Oh, the food I selfishly shared with you? Right. Són col·legues, es nota molt això. Es critiquen mútuament. No sé si són missions o coses després per compartir o localitzacions de supervivents. No ho sé. Bé, agafo coses més ràpid perquè si no hi ha bitxos a prop... Ui, hola. M'he un pèl així aquest, eh? Ups. Que et maco. Hòstia, m'ha sentit ja el tio. Jupa't. Joder, és que m'han vist, eh.
Bueno, tio, oculta't un pèl millor, tu també, no? Bueno, crec que m'hauria d'hostiar amb Varys. Bueno, ja està. 3. Molt bé. Tot i que és més difícil del que sembla, aquí sobrevivirà més d'un zombi a la vegada. Perquè sí, ells han encarregat un. Però... jo m'encarrego d'un altre i l'altre en zona. Per tant, podem màxim amb 2. Sense apuros. Després amb 3 ja veurem. Ja veuríem. Depèn de l'arma també, suposo. Bueno, això què? Aquí no hi ha res. Vale, d'acord. What is this place? Central booking? Val. També hi ha llanterna. Molt bé. Entenc que aquí dins hi haurà zombis també, però... de moment... damn, it's locked. Ep! Tio, què fots allà tan lluny? L'ha mossegat o alguna cosa? Una mica, oi? Nasty. Looks just like that thing we saw outside the gate. The fuck? Fucking biter bit me! Fuck! So much for food and beds. D'acord, anem tirant. Bueno, aquests aquí estan aquí encallats. No passaran, crec. Espero, perquè si no tinc un petit problema. Però no et quedis, no et tornis a quedar allà tan endarrerit, que si no... et foten pupa i encara em culpes a mi. Ah, mira, podria haver anat per aquí també. Meravellós, l'estratègia de... fotre un mapa amb diversos camins. Ah, mira, aquí és... yo, check out these rules. You would have hated it here. Shit, this bite is really itching. You act like you never got bit before. Whoa, what the hell happened here? Oh, fuck me. No, man, not this time. Ni que no haguessis vist pel·lis. Mira, hi ha un tio al terra que es mou. Hòstia, hi ha dos. Oh. Damn, got out of my shoes. Bé, fàcil. De poc hi ha res per saquejar, gairebé. I feel like I'm burning hot. All right. Let's see if we can find you some medicine. Suspicious. Hostia, un machete. That'll work. Ah, mira, no podía agafarlo, tío. Bueno, pero... espera, first aid. Mira que... this is useful, but it won't do anything for that fever. No, vol dir que té febre i... bueno... espera, cony, que s'ha d'apretar botons. Jo intento apretar, no sé, dos clics, coses així. Però no, és... l'aifa, simplement. Aquí sento molt soroll. Vaig així, millor, eh? No fos cas que... that is a shitload of zeds. Just keep quiet. We'll slip past them. Mira, em ensenyen a... amb... un subterfugi. Hòstia! Hola, tu. Aquest aquí me l'he de petar, no? Bé, no m'han vist.
Només els he decapitat, els dos? Aquest aquí què? Em veu clarament, tio, no sé. Bé, hi ha una escala, no sé si podria arribar-hi o... no sé, hi ha una... hauria d'arribar allà, suposo. Me l'hauria de patar ràpid. D'acord. Ah, el tio ha corregut sense mi? Molt bé, fantàstic, col·lega. Puja. És igual. Espero que no puguin pujar escales. Molt bé, doncs no poden pujar. This camp has been decommissioned. Did you decommission the food too? We haven't eaten in days. Strategic redeployment of resources. The brass pulled the whole op. The army's gone, my friend. Except for the few misguided fools who thought they could still do some good here. Come on. Seriously, dude. It's like my fucking blood is on fire. Uh-oh. I've heard that symptom before. My friend got bit by a real nasty zombie with blood all over it. Yeah. Normal meds won't help. Better head to the S&B. And pray the doc still has what you need. Bueno, som-hi. Tell her I sent you. Si hi ha un doctor per allà... sabeu que és aquells que fan pro... mostraré o... mostraré. Joder, tio, com es baixen les escales aquí? Ah, com ell. Val. D'acord. Ho he entès. Ho he entès, eh? Molt bé, amb l'espai, salto obstacle... potser hi ha gent corrent o alguna cosa, no? Mira, està aquí la tia aquesta... espera, espera, no fos cas que hi hagi alguna cosa per aquí amagada. Com un bazooka. Crec que no, però no. Només hi ha bosses que tenen pinta de cadàver. No, bosses amb pinta de cadàver. Que tenen pinta de tenir un cadàver dins. Why are you still here? The last trucks left days ago. Hmm? He never gives up, does he? Okay, what do you need? My friend got bit. He says his blood is on fire. I see. You better come with me. That thing in the cage looks like the one that bit me. You're looking at blood plague. Once you catch it, you just burn up from the inside. Hold up. I'm gonna turn into one of those things? You would, if I weren't here. You, time to help your friend. Val, segueixo, no sé. Take your flashlight and look for a sample case in there. Bring me whatever you find. Before I lost my team, we were learning all we could. No, només veig això aquí. We found a cure that works if you use it soon after infection. Fully. The army took our lab when we left, but they didn't get everything. Val, pots fallar estrepitosament pel que he vist d'ara. Ah, té, no sé. Did you find it? Yes. No, no he trobat res, però... that's bad. I'll need an infirmary to culture a new dose. Hey, Doc. The camp is compromised. Thanks to all the noise, the Zeds are swarming the east perimeter. Oh. That day we talked about, it's here. It's time to go. You know I can't leave Charlie. If you stay, I gotta stay. Then we all die. Charlie's gone. But this guy still needs your help. Okay, but I need to say goodbye, you know? Make it quick. We don't have much time. Bueno, hey, pues... I need your help with something. That thing in the cage, it was a person once. Charlie and I, we were all we had left. There's only one option now. But I don't have the strength. Bueno, no, espero que no vas a portar que ho lleve. Ah, bueno, porta aquesta... molt bé. És allò que em fa més il·lusió. Equipa. Doncs... disparo, no? I'm sorry. I hope you're in a better place now. Molt bé. Anem tirant, no?
Dude, I'm sorry. I know I'm a fuck up. But please, don't let me go out like that. No way. Someone's gotta come up with all our great plans. Thank you. I hope I never have to repay the favor. Hey, come over here for a minute. Oh, d'acord. Vinga, em vols dir alguna cosa? Ah, val. Aviam, hi ha tres pobles prop d'aquí, on està Foothills, no sé què collons és, un plató, i l'altre a baix a la vall. A baix a la vall no sé si mola gaire, no? És, si estàs a sota, tothom et veu per dalt. Preferiria aquí, potser, eh? Que és la part de dalt, o... No sé, m'ho trobaré. I can get behind that. It's time to move. You drive, I'll ride shotgun. Jo condueixo, i tant, sí. Vas apanyat. No venen, encara, però... How the hell do we do this without the army around? Es puc atropellar? No puc girar. It's simple. We stay together. We find somewhere safe. We survive. Una vista, eh? Mira, presentació del joc. State of Decay 2. Ja tinc que aquí s'acabarà el primer episodi, eh? Però... Mira, ja condueix sol el personatge. Molt bé, no em necessita per res. Més que... Més abans... A part de matar els zombies. I de salvar vides i de portar un poblat, espero. Encara no sé què collons hauré de fer en aquest joc. No sé si va d'una història en concret o d'una estratègia. No sé si és un Sims amb zombies. Veurem, perquè em té molt, molt fascinat i interessat. He de dir que l'últim joc de zombies que vaig jugar, a part del Left 4 Dead, va ser el Dead Rising. Damn, we're out of gas. Ara us en parlaré. Better start scavenging. More fuel won't help us now. Mare del lloc. The way that blood plague is progressing, your friend won't last long without a place to rest. I vote we listen to the doctor. Em sembla bé, sí. We have to find a place to settle down. Now. For once, the army and I agree. It's time to get off the road and find a home. Some place we can build what we need to keep your friend from dying. Va, entenc que és moment de fer un poblat o alguna cosa així, no? Oh. No, no vull fer... Friends only. No tinc amics, per tant... És igual. El que us deia, Dead Rising, val? Mira, Internet Connection Restored. Fantàstic. Shit, és un error normal. Doncs el que us deia Dead Rising. Dead Rising ho diu com a joc, val? Hi ha zombies, però l'enemic no són els zombies, és el cronòmetre. I el que vull és això, un món apocalíptic amb zombies on hagi de sobreviure durant el màxim temps possible. Dead Rising, en canvi, és intenta salvar vides, bla bla bla, en el mínim temps possible. Per tant, és el que no m'ha agradat. Només tinc 3 dies per jugar, tinc 3 dies de temps de joc. Per tant, no em fa el pes. A més, els personatges als que intentes ajudar van cada cop més lents, per tant, et fan la punyeta en comptes d'ajudar-te, és una puta merda. I acabava super nerviós, va haver una temporada que el jugava i bàsicament estava tota l'estona criticant-lo per Twitter perquè era un trunyot infumable. I té fama, però vaja, és infumable igual. Però a part d'això, no he trobat res, fantàstic, m'encanta. Doncs a part d'això, deixem aquí l'episodi, ja sabeu... On està allà? S'està cruspint alguna cosa, intento ficar-me en subterfugi i no em deixa. A més, s'ha posat a peu. Doncs, deixem aquí l'episodi, ja sabeu... Què deia? Ai, ploc, plic... O sigui, ja no és el meu amic, és un subjecte. Doncs això, deixarem aquí l'episodi, ja ho sabeu, si us ha agradat prou, compartiu el vídeo, fiqueu un m'agrada ben maco, deixeu comentaris amb el que ho heu explicat a la vostra vida, i fins una altra. Adeu.